Hola, soc l'Andrea Moliner, coordinadora de programació del CAT Tradicionarius, i avui us parlaré del llibre del toc d'inici dels ministris del Camí Ral, però primer us poso una mica en context. Aquest llibre forma part de les edicions del CAT, en les quals també podreu trobar la col·lecció de músics tabalers, i després també els llibres que ha dit a l'Escola Folk, que són Balls i danses del Pirineu. Els podeu trobar tots a la Tradi Llibreria i després també a la web CAT Edicions, i allà els teniu tots i us els expliquen superbé. El llibre que avui us presento jo és el Toc d'inici, com us he dit abans. L'edició aquesta està dedicada a en Jordi Fàbregas, que és el director del CAT des del 1993 al 2020 i amb qui he treballat colze a colze des que tenia 19 anys, així que per mi és especial. En aquest llibre hi podreu trobar el recull de les partitures del toc d'inici, que és el que dona el tret de sortida a les festes de la Mercè de Barcelona. Comencen tots els músics amb tota la imatgeria festiva, surten del Palau de la Virreina, baixen per la Rambla, pugen per carrer Ferran i acaben a la plaça Sant Jaume. I allà els ministrils pugen a l'escenari, tots solemnes. És un llibre bastant inèdit perquè fins l'any que es va editar, el 2021, realment ningú, excepte els músics que tocaven el toc d'inici, tenia les partitures d'aquestes músiques. Aleshores, a partir de l'edició d'aquest llibre, les podeu trobar, les podeu tocar i això trobo que és prou interessant. Però, a més, en aquest llibre, com que és una edició especial dedicada a en Jordi, també hi trobareu el romanço del Jaume Arnella, que va escriure per la inauguració dels ministrils el 1993 amb músiques de Ferran Martínez, i després hi trobareu una partitura especial que és Amunt i Crits, que la va escriure en Marçal Ramon i la va dedicar, els ministrils la van tocar l'any que va morir en Jordi, doncs la van tocar com a homenatge a plaça Sant Jaume. És un llibre important per mi perquè al final, tant aquí a la casa, que acollim sempre l'assaig dels ministrils cada dilluns abans que toquin a plaça Sant Jaume, com a casa meva, és una fita molt important. Sentir les primeres notes al Palau de la Virreina quan comencen a sonar per donar aquest tret de sortida, i el toc final, quan tots els músics volten per l'escenari i fan les seves cabòries, doncs és emocionant per mi. Aleshores, per això us el dedico. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc.